A Espanya s'han notificat en les darreres 24 hores 855 casos per coronavirus. De fet, en aquests moments hi ha 361 brots actius que sumen 4.100 casos segons les dades del doctor Fernando Simón. Els brots que afecten temporers es troben controlats i la preocupació té a veure amb situacions d'oci. Fiestas, ya sean familiares grandes, ya sean de amigos, ya sean en ocio nocturno, salas de fiesta, etcétera. Y tenemos que tener cuidado con esto porque estos brotes son mucho más difíciles de controlar. Son poblaciones más móviles, son poblaciones menos identificables. La situació afecta diverses comunitats autònomes, però el gruix se concentra a Aragó i Catalunya. En aquest context, la Generalitat ha alertat que la situació és crítica, amb prop de 5.500 casos la darrera setmana. Ens trobem davant dels, probablement, 10 dies més importants d'aquest estiu. 10 dies per saber si, amb la solidaritat, la col·laboració i un nou esforç col·lectiu de tots, som capaços d'aconseguir començar a redreçar aquesta crítica situació. D'altra banda, el Ministeri de Sanitat ha donat a conèixer que Espanya ha realitzat 6,6 milions de proves diagnòstiques per Covid-19 fins al 23 de juliol, 4,3 milions han estat PCRs i més de 2 milions tests ràpids.